D'aquí un mes començarà una nova temporada pels equips de futbol base de les Illes. La passada campanya va estar marcada pels aldarulls, a les graderies protagonitzats pels pares dels jugadors. Per tractar d'evitar aquestes conductes, la pròxima setmana una comissió de representants dels estaments federatius presentarà un codi ètic per als clubs. L'objectiu és evitar espectacles antiesportius. El futbol base de les Illes va ser notícia la temporada passada i no precisament per aspectes positius, sinó per la baralla de l'Aro. Per evitar que aquestes conductes es puguin repetir, una comissió formada per representants dels diferents estaments federatius han elaborat un codi ètic que veurà la llum aquesta pròxima setmana. El codi ètic està passant molt amb això de la figura, contemplant la figura de l'àrbit. Comença per d'aquesta por de tothom, des de lo que siguin delegats, entrenadors. Estem lluitant també en els clubs que treballin molt el tema dels pares i mares, que sí que hi ha algú que sempre són una minoria, però que una minoria basta per fer un desastre d'aquests, siguin capaços els altres pares de poder aturar qualsevol desastre com aquest que va succeir. Aquest codi ètic serà una de les eines de què disposaran els clubs, que a més estan compromesos en doblar esforços en les seves competències per acabar amb aquest tipus d'incidents. Hablar mucho con los jugadores y con los padres, hacerlos partícipes de crear un estilo de buen rollo, un estilo de elegancia dentro del club. Y obviamente vamos al segundo tipo de instrumento, las sanciones. Es decir, tenemos que ser firmes y creíbles a la hora de aplicar sanciones. En la majoria dels casos, els àrbitres que aquest cap de setmana han duit a terme les seves proves físiques i xerrades tècniques són el blanc d'aquestes conductes violentes. Creemos que eso va a ayudar a que si se comprometen tanto los clubs que después se lo trasladan a los entrenadores, a los jugadores y a los propios aficionados, pues que tenga efectos positivos sobre lo que es el conflicto y la agresividad en el fútbol. Des de la federació s'estan mantenint xerrades amb diversos ajuntaments per tractar d'instal·lar càmeres als estadis, la majoria municipals. Tot i que encara no hi ha acord, està l'esperança que sigui una realitat al llarg d'aquesta mateixa temporada.